les biblioteques han passat de ser un lloc on podies anar a llegir o a buscar un llibre que després llegies a casa teva i el tornaves, han passat també a tenir un paper d'espais de relació, de punt de trobada, d'un ús molt més social. És un lloc on és agradable anar-hi i, de fet, que tenen un prestigi social enorme. És a dir, a tothom li agrada tenir una biblioteca a prop de casa i això no passa amb tots els equipaments. No és només un espai cultural, com deia, sinó també d'estudi, d'investigació i un espai social, perquè també és un espai de trobades i de moltes activitats que les pròpies biblioteques organitzen i tenen a veure, doncs, amb xerrades, amb exposicions, amb un seguit de feines, de coses que enriqueixen molt les poblacions i la cultura. La gent necessita cultura i, a més, un altre de les principals avantatges que tenim és que estem al centre de la ciutat, o sigui, el dilluns que hi ha mercat, ve la senyora amb el cabàs de taronges que acaba de venir de mercat i ve a buscar un llibre o ve a tornar una revista o... Clar, el fet, la ubicació, evidentment, és importantíssima perquè és un lloc de pas i, a més, aquesta tradició d'anar a la biblioteca ja no només a fer préstec, com deien, sinó també, doncs, a passar una estona, a portar els nens a l'hora del conte. Les activitats, sobretot, que fem tenen molt de públic. Per tant, jo crec que ja és una tradició a la ciutat. Des de l'any 93 estava prevista. La llei unificava les biblioteques de Catalunya i això no s'ha produït fins al 2021. Què vol dir això? Doncs que un carnet de biblioteca, de qualsevol biblioteca de Catalunya, serveix per anar a una biblioteca d'altre municipi, però aquesta és una unificació important de carnet d'usuari que serveix per totes les biblioteques de Catalunya. Jo recordo fa uns anys que emetre algun so dintre d'una biblioteca era gairebé considerat un pecat i en aquest moment no és així. És a dir, les biblioteques potser hem de reservar algun espai, alguna zona on la gent pugui treballar o llegir tranquil·lament, però les biblioteques hi ha de poder passar de tot. Però, de fet, la Biblioteca d'Olot acull anualment entre 150 i 200 activitats que no estan directament relacionades amb la biblioteca. Per tant, passen a ser equipaments culturals en totes les seves dimensions.